Bona nit. Dos de cada tres catalans veu inviable la independència. Així ho deia avui una enquesta publicada per al diari El País. Oriol Junqueras, bona nit. Bona nit. Oriol Junqueras és el president d'Esquerra Republicana de Catalunya. Entén que creixi l'escepticisme? No. Jo em sembla que això depèn molt de la pregunta que es fa. Si es pregunta als ciutadans si la volen, la majoria contesten que sí. Si es pregunta als ciutadans si volen tenir l'oportunitat de decidir-ho, la majoria encara és més gran. Si se'ls pregunta si la veuen a curt termini, potser és normal que hi hagi molta gent que tingui dubtes sobre si a curt termini és possible o no. En tot cas, des del nostre punt de vista, quan abans, millor. Ara en parlem perquè la realitat és que de les eleccions ençà, en només 6 mesos, han passat moltes coses. Assumirem la responsabilitat que ens correspon. Ciutadans de Catalunya, amb vosaltres la victòria és segura. Hi ha molta gent que durant molts i molts anys havia somiat que arribés aquest moment. I el moment ha arribat. La declaració de sobirania i del dret a decidir del poble de Catalunya ha quedat aprovada per 85 vots a favor. No sóc independentista, sóc federalista. I vull que la gent voti. Ha estat aprovada per 104 vots a favor. No se le puede pedir lo que el presidente del gobierno de España no puede dar. Pero el que haya diálogo, que es positivo, estarà a la disposició de tothom, d'aquells que estan a favor de l'estat propi i d'aquells que hi estan en contra. No acabo de veure una consulta si el govern de l'estat i nosaltres no arribem a un acord. L'únic que ha fet el senyor Gordó, i alguna vegada ho he fet jo, és dir, miri, el paper també diu això. Tranquil·litat i bons aliments i fixar-se més en el que es fa que no pas en el que es diu. Hi ha un tronc central, que és que hi ha un compromís respecte al dret a decidir. I d'aquí no se'n desenganxa ningú. El govern espanyol vol fer avortar el procés català, però el Tribunal Constitucional és l'àrbitre. El derecho a decidir es ilegal y la consulta autonómica es ilegal. Proposta de resolució de creació d'una comissió específica sobre el dret a decidir ha estat aprovada per 106 vots a favor i 9 en contra. Veiem les escales traïdores del Parlament. Com té el trau de la caiguda? Bé, molt bé, molt bé. De fet, va ser un tall amb alguna peça de la porta. Perquè de tant en tant m'asseca amb els meus diputats per comentar com estan tot plegat i com porten els temes. I per tant em vaig canviant de lloc per poder parlar amb ells. I estava just assegut al final del meu grup parlamentari parlant amb uns quants diputats quan van tocar el timbre per anar a votar. I mentre m'alçava encara parlant amb els diputats que tenia a la meva esquerra i mirava el lloc on havia d'anar i caminava cap a la dreta, doncs... No es poden fer tantes coses. Tota l'hora és difícil. La premsa de Madrid ho ha aprofitat per fer el titular fàcil, ensopegada sobiranista. En tot cas, s'ha demostrat que les ensopegades ens recuperem molt de pressa i el meu estat és gairebé immillorable. Metàfores a banda, estan sopegant l'independentisme? Jo estic segur que no, diguem-ne. El que passa que és evident que l'independentisme s'enfronta a un repte extraordinari, que és construir un nou estat. I construir un nou estat amb una oposició manifesta per part d'un estat que ja existeix, que és l'estat espanyol, que és un estat que no té cap intenció de donar-nos l'oportunitat de marxar. Per tant, és normal que hi hagin dificultats i que hi hagin incerteses. Per exemple, el penúltim episodi, la suspensió de la declaració de sobirania, això fa modificar el full de ruta? En absolut. El full de ruta és el full de la democràcia, el full de ruta és que els ciutadans puguin decidir el seu futur i, per tant, nosaltres estem convençuts que democràticament decidirem el nostre futur. I si hi ha alguna llei que diu que la democràcia és il·legal, senyal que aquella llei és antidemocràtica. Per tant, per vostè, aquell titular que va fer l'endemà d'aquesta suspensió, el diari Avui, el Punt Avui, que posava moltes gràcies, hi està d'acord. És això, gràcies al Tribunal Constitucional, per què va creixent els independentistes a cada no? Bueno, el cert és que l'actuació de l'estat espanyol és tan nefasta pels interessos dels ciutadans de Catalunya que alimenta el procés, diguem-ne. És a dir, aquesta actitud en contra de la democràcia, en contra de que la gent pugui votar, en contra de que el Parlament de Catalunya pugui decidir el fet de que els pressupostos de la Generalitat de Catalunya no es decideix ni el govern de Catalunya, ni el Parlament de Catalunya, ni per tant els ciutadans de Catalunya, sinó que els decideixi el Ministeri d'Hisenda espanyol, sens dubte demostra que l'únic camí és disposar d'un estat. Però sembla, senyor Junqueras, que la seva estratègia sigui acumular com més no és millor en aquesta col·lecció per quan la tinguin complet, al final, fer què? Bueno, escolti, la nostra estratègia és la democràcia i és la llibertat del país i que la gent pugui decidir. Per tant, si en lloc d'acumular no acumuléssim sis, millor. Nosaltres encantats d'acumular sis. El que passa que és l'Estat qui tria donar com a resposta sempre el no. I al final què? Doncs la democràcia al final és demostrar als ciutadans de Catalunya i demostrar a la comunitat internacional que l'estat espanyol és incompatible amb la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya. I quan demostrem això, haurem fet una passa decisiva en el camí cap al nostre dret a decidir el futur. Passa que Espanya no trontolla. Espanya és una paret, és un mur,
Ho veiem a cada acció, a cada roda de premsa, amb la fermesa de la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría, i sembla que l'independentisme està en un cul de sac que no sabrà solucionar-ho. L'estat espanyol té el rècord mundial d'estats que s'han independitzat de l'estat espanyol. Però parla de fa segles. Bueno, escolti, alguns casos són relativament recents, diguem-ne, són del segle XX, d'altres de finals del segle XIX. No hi ha cap país del món del qual s'hagin independitzat tant països com de l'estat espanyol. I l'estat espanyol sempre ha considerat que tot era il·legal i que tot estava prohibit, i en canvi tothom ha marxat. Per tant, nosaltres farem exactament el mateix, aplicarem la nostra legitimitat democràtica, aplicarem la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya, i és evident que l'estat espanyol fàcil no ens ho posarà, perquè no ens ho ha posat pas mai fàcil, diguem-ne, ni li ha posat fàcil a ningú. Per tant, hem de ser conscients que ens posarà totes les traves que pugui, tots els pals a les rodes que pugui, però l'estat espanyol trontolla també trontolla d'altres maneres, trontolla en el terreny econòmic, trontolla en el terreny de les finances, trontolla en la relació amb els mercats internacionals, i ja veurem quines oportunitats tenim en tot plegat. Quan avui en Fernández Díaz, el ministre de l'Interior, deia Catalunya no pot ser concretament la llei de la selva, vol dir que tot el que està fora de la Constitució és salvatge? Això l'haureu de preguntar amb ell. La meva feina és valorar el que Esquerra Republicana diu i el que Esquerra Republicana fa. En tot cas, és evident que l'estat espanyol no només és incomplidor respecte a la societat catalana, no només té mala fama en l'àmbit de no respectar les lleis respecte a Catalunya, sinó també respecte a Europa. L'estat espanyol té el rècord d'expedients oberts per incompliment de directives europees, amb més de 400 expedients oberts per violació de competència comunitària. L'estat espanyol té el rècord de sancions per delictes mediambientals a la Unió Europea. Però això el consola? No, jo explico que... En serveix d'alguna cosa? Sí, ens ajuda a que la comunitat internacional entengui quina mena d'estat estem. L'estat espanyol encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea, que és el resultat del sumatori del percentatge d'atur i de dèficit públic, i per tant és evident que l'estat espanyol té moltes mancances, que incompleix moltes coses, també que incompleix moltes coses respecte a Catalunya, i de fet la seva pregunta anava pel tema, entenc, de la seguretat jurídica. Doncs l'estat especialista en violar la seguretat jurídica dels seus ciutadans és l'estat espanyol, que canvia les regles de joc en l'àmbit de les primes de les energies renovables, que canvia les regles del joc en l'àmbit de la promoció d'habitatges destinats al lloguer social, que incompleix sistemàticament la llei de la dependència, que incompleix el pagament de les beques del Ministeri d'Educació i Ciència, que incompleix les sentències del Tribunal Constitucional que diuen que ha de traspassar les polítiques actives d'ocupació a la Generalitat de Catalunya. Per tant, és un estat que no ofereix cap seguretat jurídica a ningú. Però d'això Europa en tirarà un bon tros a l'olla. Vostè, que ha estat eurodiputat, sap que Europa no vol soroll, que té al·lèrgia als canvis. Europa, de fet, Europa, més de la meitat dels estats que existeixen actualment han proclamat la seva independència al llarg del segle XX. I, per tant, Europa, no sé si té al·lèrgia als canvis, però que de canvis a Europa n'hi ha hagut molts i que tots ells han sigut en la línia de crear nous estats i de permetre que els ciutadans constitueixin els seus propis estats en defensa dels seus interessos, també és una evidència. I els meus companys del Parlament Europeu, a mi i en Ramon Tremosa i en Raül Romeva, el que sempre ens han dit és allò de "you need a democratic mandate". Per tant, necessitem un mandat democràtic i això és el que nosaltres oferirem a Europa i al món. Què ho preocupa més, doncs? L'immobilisme de l'estat espanyol o que no es posin d'acord ni entre vostès, entre els catalans? Jo em sembla que els catalans tenen un acord que s'expressa en el Parlament de Catalunya amb una majoria parlamentària molt sòlida, formada per la primera formació política del país i per la segona formació política del país, a la qual, a més, s'hi sumen també d'altres formacions. Per tant, d'acords n'hi han, i en tot cas el que no farem mai és rebaixar la qualitat dels nostres acords per incorporar aquells que en realitat no volen estar d'acord. Però, per exemple, la cimera va ser un fracàs. Només van estar d'acord una altra vegada Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Convergència i Unió i Esquerra Republicana dibuixen una majoria absoluta en el Parlament de Catalunya. I aquí i a qualsevol lloc del món, una majoria absoluta en un Parlament és una majoria sòlida. Però és que, a més, hi ha l'acord també d'altres formacions polítiques que voten en aquest tipus de declaracions i en moltes altres a favor de, també, o en la mateixa línia que aquesta majoria parlamentària. Això és l'acord de legislatura que van signar amb Convergència i vostè el 19 de desembre. Hi ha un punt que diu que estaran en condicions l'1 de gener del 2014 de convocar la consulta. Estaran en condicions l'1 de gener del 2014 per fer-ho? Jo estic convençut que podem estar a punt, que hem d'estar a punt i que farem tot el possible per estar a punt. Per tant, estic segur que sí. Però com estaran a punt si Espanya no vol ni dialogar, ni parlar, ni pactar
Ja, però és que ja donàvem bastant per fet que Espanya no voldria ni parlar, ni dialogar, ni pactar quan vam signar aquest acord. Per tant, ja n'érem conscients. Nosaltres el que hem de fer és preparar-nos, és vestir tot el marc legal que necessitem per poder convocar aquesta consulta sota els paràmetres de la legislació internacional. Nosaltres el que volem és apel·lar al dret internacional, al·legant que en el dret de l'Estat espanyol no trobem sortida a les nostres legítimes aspiracions democràtiques i que nosaltres l'únic que pretenem és ser el mateix que abans que nosaltres han fet més de la meitat dels estats que existeixen a Europa. I això estarà llest d'aquí 6 mesos? Estem convençuts que pot estar llest d'aquí 6 mesos, farem tot el possible perquè estigui llest d'aquí 6 mesos i estem convençuts que així serà. Contra l'Estat espanyol, novament. L'Estat espanyol, si no ens vol donar permís per fer-ho, doncs nosaltres el que aplicarem serà la democràcia. És a dir, si l'Estat espanyol diu, escolti, la democràcia és il·legal, vol dir que les lleis de l'Estat espanyol són antidemocràtiques, i com que en el dret internacional té més importància la democràcia que la llei, perquè és la democràcia la que defineix el marc legal, i en cap cas el marc legal el que coarta la voluntat democràtica, doncs estem convençuts que el dret internacional avalarà les nostres legítimes aspiracions. I si s'esgoten en les vies pel referèndum i no el poden fer, la seva solució quina és? Unes eleccions plebiscitàries? Nosaltres no tanquem cap camí a la democràcia, cap ni un, i tots els camins democràtics són bons i són viables, i estem disposats a seguir-los tots, i fins i tot a seguir-los tots simultàniament, si calgués, o si en tenim l'oportunitat. Per tant, nosaltres no ens tanquem a cap opció, i estem convençuts que la consulta hi pot ser, que el referèndum hi pot ser, que els ciutadans han de poder votar, i que si l'Estat espanyol fa tot el possible perquè no votem, i nosaltres tot el possible per votar, ja haurem guanyat una partida decisiva, perquè és evident que davant de la imatge de milers de ciutadans amb una papereta anant a votar i l'evidència de que hi ha un estat que no els vol deixar votar, davant dels ulls del món, haurem fet una passa molt important. Aquesta imatge hi serà? Nosaltres farem tot el possible perquè els ciutadans de Catalunya puguin votar i, per tant, dependrà de l'Estat espanyol el que l'Estat espanyol vulgui fer. Insisteixo, nosaltres volem votar, nosaltres farem tot el possible per votar, estic convençut que votarem, que trobarem el camí, no tanquem cap camí a la democràcia i, per tant, els aprofitarem. En aquesta legislatura? Des del nostre punt de vista segur que sí, perquè la situació del país tampoc no permet trigar gaire, diguem-ne, i de fet la democràcia quan abans millor, les coses bones quan abans arribin millor, i per tant jo em sembla que per una qüestió de dret i també per una qüestió de necessitat, per una qüestió de justícia, doncs a tots ens convé poder votar quan abans millor i dotar-nos de les millors eines possibles per ajudar a resoldre els problemes dels nostres conciutadans, que són molts, malauradament. Per una qüestió de dret, l'Estat pot suspendre l'autonomia. Doncs l'Estat que faci el que cregui oportú i nosaltres respondrem de la millor manera que sabrem. I si l'Estat està disposat a suspendre el que vulgui suspendre, doncs nosaltres continuarem apel·lant a la democràcia, continuarem apel·lant al dret internacional i defensant els nostres drets en tots els àmbits que puguem. Contempla també la declaració unilateral d'independència? Contemplem tots els camins democràtics. I no tanquem... Però aquest és democràtic? I tant, home. No és un cop d'estat civil? Ha de tenir una majoria molt àmplia al darrere. La majoria de països que s'han independentat al món ho han fet a través de declaracions parlamentàries. Els que ho han fet a través d'un referèndum són una part no gaire gran dels que han proclamat la independència. En tot cas, tots els camins democràtics són legítims. També és evident que en general la comunitat internacional tendeix a preferir el camí referendatari, però també és evident que el camí referendatari pot arribar després o com a complement d'alguna altra mesura. Nosaltres no tanquem cap porta que sigui democràtica i que expressi amb claretat la voluntat dels ciutadans. Però la voluntat dels ciutadans, la tenim molt clara ara, és majoritària pel dret a decidir. Pel que fa a la independència, no ho sabem, però voltaria el 50-50. Això ho comprovarem el dia que votem, no? Vam votar fa 6 mesos. El que es va demostrar és que hi ha una majoria molt clara a favor de poder votar i que dintre d'aquesta majoria molt clara a favor de poder votar hi ha almenys un partit, que és Esquerra Republicana de Catalunya, que té molt clar que no només vol votar, sinó que vol votar que sí. I estic convençut que la immensa majoria de Convergència i Unió o de la CUP o d'altres partits també votaran que sí. Per tant, escolti, jo estic convençut... Però quantitativament tenim la fotografia de la manifestació de fa 8 mesos. Per exemple. Tenim les eleccions molt més precises d'en fa 6. Sí. Però això no ha canviat molt. És a dir, abans d'ahir, José Manuel Lara deia que a Catalunya tot estirà, d'independentistes n'hi ha un 25%. Doncs comprovem-ho, però si, escolti, millor per ells, si són molt pocs,
millor per ells, que no tinguin cap escrúpol a convocar un referèndum, convoquem-lo i comprovem-ho. Si ells tenen raó, i d'independentistes hi ha molt pocs, perquè tenen tanta por que votem? Per tant, encara millor, escolti, que s'animin. No admets, senyor Junqueras, que alguna cosa ha canviat? Quan el president Mas se'n va a dos escenaris tan diferents, amb catalans presents, com són l'Open Banc Sabadell de tenis i la Fèria d'Abril de Catalunya, i en tots els llocs el xiulen, no vol dir que hi ha molta gent que no està per la independència? Jo crec que hi ha molta gent que sí que està per la independència. I no sé fins a quin punt les persones que van xiular el president Mas, és a dir, que en un lloc xiulin algú, no vol dir que tots els que estan en aquell lloc el xiulin. Per tant, jo voldria saber quants d'aquells el van xiular. Però en tot cas, la democràcia no funciona en funció dels xiulets que li dediquen a algú altre. Perquè si fos per això, ja li asseguro que seríem una república independent avui mateix, perquè jo, la gent que em trobo pel carrer, no només no em xiula, sinó que, a més, m'anima. Per tant, si és una qüestió d'experiència de carrer, ja està, proclamem la independència. Si no és qüestió d'experiència de carrer, comprovem-ho, votem. Artur Mas, vostè va dir en aquesta taula 5 dies abans de les eleccions, quan encara era candidat només, que Esquerra Republicana era el vot útil perquè Artur Mas no s'arronsi. S'ha arronsat el president? Estem convençuts que no s'ha arronsat, volem confiar en ell, estem convençuts que és necessari confiar en ell, estem convençuts que cal una majoria sòlida, i aquesta majoria només la podem tenir si la fem també amb Convergència i Unió, i tant de bo amb molta altra gent. Per tant, Esquerra Republicana treballarà perquè ningú no s'arronsi, ans al contrari, perquè tothom que vulgui i pugui s'hi incorpori, i estem convençuts que molta gent pot voler i sobretot que tothom pot poder. Informava l'altre dia Francesc Marc Álvaro, des de La Vanguardia, que les elites de Madrid estan veient que potser s'ha de donar una mica d'aire a Artur Mas, perquè, si no, el que vindria després en lloc seu seria pitjor. Aquesta seria una lectura intel·ligent per part de la Moncloa. Pitjor vol dir Esquerra Republicana, diguem-ne. Des de la perspectiva... Un galliner més esvalutat a Catalunya. Fantàstic. Doncs, escolti, que hi hagin determinades elites de determinats llocs que creguin que el que pot venir després és més Esquerra Republicana, segur que és positiu. I, escolti, si això els fa reflexionar, doncs millor. El que sobretot ha de reflexionar són els ciutadans de Catalunya. I el que està claríssim és que Esquerra Republicana el que vol és construir una majoria parlamentària i una majoria política i social el més àmplia possible, i que en aquesta majoria hi tinguin un paper rellevant no només Convergència i Unió, sinó també altres formacions polítiques, sindicals, patronals i de tota mena. I aquesta és la feina d'Esquerra Republicana, construir aquests grans consensos, cosir la societat catalana en un projecte comú. Tem, però, i torno al president, perquè és el president de la Generalitat, que si li flexibilitzen una miqueta el límit de dèficit pels pressupostos del 2013. Si l'Estat paga alguna cosa dels deutes de la disposició addicional tercera del fons de competitivitat... Si això passés, senyor Junqueras... D'acord, home, jo li contesto. Tem que el senyor Mas desés l'estelada a la prestatgeria de casa seva? Estic convençut que ni ell, ni el seu partit, ni els seus militants, ni els seus votants no tenen cap intenció de renunciar a la democràcia, i que no tenen cap intenció a renunciar a consultar els ciutadans de Catalunya. I, a més, estic convençut que l'Estat espanyol no té cap intenció de pagar la disposició addicional tercera ni res del que ens deu, perquè si tingués alguna intenció de fer-ho, ja ho estaria fent. I si l'Estat espanyol vol guanyar-se alguna credibilitat davant dels ulls de la societat catalana, el que hauria de fer és pagar tot el que ens deu. I ens deu no només la disposició addicional tercera, sinó que, a més, ens deu la llei de dependència, que ha anunciat que hi posarà 1.000 milions menys. Ens deu beques del Ministeri d'Educació i Ciència, que no paga i que hem de pagar nosaltres. Ens deu tota la part que correspondria legítimament a l'increment de l'IVA i dels impostos especials, que han sigut 10.000 milions. I tenint en compte que la societat catalana paga aproximadament un 24% dels impostos de l'Estat espanyol, a nosaltres, d'aquests 10.000 milions que l'Estat ha ingressat per la via de l'IVA i de l'IRPF, ens n'haurien de tocar uns 2.400 milions. Per tant, l'Estat espanyol incompleix sempre. I si incompleix allò que ha promès, i fins i tot allò que ha signat, perquè la disposició addicional tercera no només està en una llei orgànica, que és l'Estatut d'Autonomia, sinó que, a més, està signada amb un acte de la Comissió Mixta de Traspassos, si incompleix això, imagini's com no ha d'incomplir allò que encara no ha promès. Més al meu favor, senyor Junqueras, l'Estat espanyol no té Catalunya collada pels diners. Del tot. Sí, ens té collat pels diners i per tot el que pot collar-nos, diguem-ne. I és evident que això... Sí, políticament, jurídicament. I és evident que això forma part... Però l'asfíxia és econòmica. I tant, i de tota mena, però especialment econòmica, que és el que en aquests moments ens fa patir més. I és evident que això forma part d'una estratègia
volguda, premeditada per part del govern espanyol. Però també és evident que aquesta mateixa estratègia fa que els ciutadans de Catalunya se n'adonin que dintre de l'estat espanyol sempre estarem en mans de les arbitrarietats i de les injustícies d'un govern que no té cap escrúpol de comportar-se amb tota la mala fe possible respecte als seus ciutadans. N'hi ha que se n'adonen, però n'hi ha que els fa efecte. És a dir, i tant, segur, segur. És normal. Que es van espantant, perquè ja, el que cal és cobrar la nòmina a final de mes. Escolti, és normal que hi hagin incerteses en aquest procés, és normal, i que aquestes incerteses generin inquietuds. Perfectament normal, i és legítim. És més, quan algú ens expressa una inquietud sobre aquest procés, el que estem convençuts de que el procés és bo pel país, mai hem de contestar amb menysteniment de la inquietud que ens expressen, sinó justament al contrari. Hem d'actuar sempre intentant demostrar que aquella inquietud, que és legítima, la serem capaços de superar-la amb l'esforç de tots. I també en això és evident que les febleses econòmiques de l'estat espanyol determinen que les incerteses que el nostre procés genera són millors que la certesa d'ensorrar-se dintre de l'estat espanyol. Recordi que l'estat espanyol encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea, sí, que és aquest sumatori del percentatge d'atur i de dèficit públic. Per tant, si aquesta ha de ser l'alternativa, encapçalar l'índex de la misèria de la Unió Europea, espero que la majoria m'acceptin que qualsevol alternativa és millor. Tornar a Montera, que és aquest aire que potser li poden donar a Artur Mas, al govern i a Catalunya en general, si es flexibilitza el dèficit fins al 2% del PIB. Què li semblaria? Perquè Cristóbal Montoro ha dit que aquest seria el màxim. Escolti una cosa, el sostre de dèficit només és una part de la composició pressupostària. Hi ha altres elements de composició pressupostària. Si ens paguen o no ens paguen el que ens deuen, que deixi'm dir que estic segur que no tenen intenció de pagar-ho, sobretot els impostos que nosaltres paguem a l'Estat en forma d'IVA, IRPF i impost de societats i que l'Estat decideix transferir-nos una part d'allò que nosaltres paguem. L'any passat vam pagar uns 32.000 milions en concepte d'aquests tres impostos, dels quals l'Estat només ens en va tornar 15.000, és a dir, 15.000 milions de 32.000 que vam pagar. Per tant, hi ha molts més elements en la composició pressupostària. El més petit de tots aquests elements és el sostre de dèficit. I resulta que nosaltres hem acceptat el marc conceptual que ens imposa el govern espanyol d'estar-nos discutint només per la part més petita de la composició pressupostària, que és el sostre de dèficit, un sostre de dèficit que només serveix perquè l'Estat ens doni a crèdit a nosaltres allò que l'Estat ens deu, de tal manera que nosaltres acabem pagant interessos per allò que l'Estat ens deu a nosaltres. Aquesta perversió l'hem d'explicar cada dia als nostres conciutadans. Però no és un atac a Catalunya, ho és a totes les comunitats autònomes que estan en la mateixa situació. Cosa que a mi no em tranquil·litza gens, diguem-ne. Pel que fa a Catalunya, es pot permetre prorrogar pressupostos al 2013? Bueno, es pot permetre, clar. És que segura, probablement, o potser, no ens quedarà altra alternativa. Perquè el que és evident és que nosaltres el que no farem és donar per bons uns pressupostos, el total dels quals decideix el ministre d'Hisenda, perquè és el govern espanyol qui decideix quina part dels impostos que paguem ens transfereix. És el govern espanyol qui decideix quina part d'allò que ens deu ens paga o no ens paga, que per cert no ens paga res. I és el govern espanyol qui decideix si ens podem endeutar o no ens podem endeutar. Per tant, qui decideix el total pressupostari? El govern espanyol. I el que no farà Esquerra Republicana, i estic convençut que Convergència i Unió tampoc no voldrà fer, és donar per bo una decisió del govern espanyol que va en contra de l'estat del benestar, que va en contra de la cohesió social, que va en contra de la justícia social en el nostre país. Per tant, escolti, nosaltres el que no farem és agafar la corda amb la qual el ministeri ens vol penjar, ens la posarem al voltant del coll i un cop la tinguem posada al voltant del coll, llavors ens esperarem a veure si no ens apreten gaire. Doncs escolti, si algú es vol posar una corda al voltant del coll, sigui el PP o sigui el Partit Socialista, malauradament, doncs que ens diguin quins 3.800 milions volen retallar. Que ens diguin això, ja està. Per tant, vostè estaria d'acord amb Joan Herrera, que proposa fem el pressupost i després del dèficit ja en parlarem. No, això és impossible. És impossible perquè ningú ens finançarà aquest dèficit de més. És a dir, el problema de la Generalitat de Catalunya és que no aconsegueix col·locar cap títol de deute a cap mercat del món, a cap preu, cap títol de deute, a cap mercat, a cap preu, sense el permís explícit del Ministeri d'Hisenda. Per una raó molt simple, perquè no hi ha ni cap comprador de títols de deute que estigui disposat a comprar títols de deute d'una administració, els ingressos de la qual són transferits per una altra administració, en aquest cas l'estat espanyol, que ell sol ja deu gairebé un bilió d'euros. Per tant, senyor Junqueras... Com que no ens finançaran l'excés de dèficit, el que no podem fer és autoenganyar-nos fent un dèficit que no podrem finançar, perquè llavors ho deixarem a pagar. Per tant, Esquerra Republicana aprovarà aquests pressupostos
pressupostos si té un 2% de límit de dèficit? No, Esquerra Republicana avaluarà quina és la situació global, no només pel que fa al sostre de dèficit, sinó pels altres elements de la composició pressupostària. Esquerra Republicana avaluarà conjuntament amb el govern del nostre país quin és el dibuix general, quines són les expectatives generals. Hi ha altres elements que poden intervenir en la composició del pressupost i en funció de tots aquests elements i també en funció de la capacitat explicativa que tinguem respecte als nostres ciutadans de quina és la situació, acabarem prenent les decisions. Però si no dona estabilitat al govern, aquest acord de legislatura queda en paper mullat. Home, és que el pitjor que li podem fer al govern és aprovar-li uns pressupostos que no pugui complir. Això sí que és inestable. I, per tant, ningú ens convencerà que la millor manera de donar estabilitat al govern és aprovar-li uns pressupostos que són incomplibles, perquè el propi govern no els vol aprovar, perquè el propi govern ha entès, amb molt bon criteri, que el que no pot fer és donar per bons una decisió que pren el govern espanyol en contra dels ciutadans de Catalunya. Però entenc que Jaume Collboni digui avui, del PSC, que aquest acord de legislatura és la sentència de mort si vostès no voten els pressupostos? No ho entenc en absolut, ni ho comparteixo. Sí, vostè compartirà l'acord de legislatura fins al final. Esquerra Republicana... Sense votar els pressupostos. Escolti, Esquerra Republicana decidirà si vota els pressupostos en funció no només del sostre de dèficit, sinó de tots els altres elements. És com si vostè em digués, escolti, jo a casa meva, com ens gastarem els diners? Només tinguent en compte el que ingresso els diumenges a la tarda. No, vostè pren la decisió en funció del que ingressa, m'imagino, del que ingressa al llarg de tot el mes, vostè i els altres membres de la seva família que tinguin ingressos. Doncs nosaltres prendrem la decisió en funció de tots aquests elements, no en funció només del sostre de dèficit, i prendrem aquestes decisions consensuadament amb el govern. Parlàvem de Collboni i del PSC. Es pot permetre l'independentisme deixar al marge el PSC? Un partit tan important pel país. No, és que el PSC és un partit molt important, clar que sí, i Esquerra Republicana una mica més, perquè és la segona força del país. I Convergència... amb un diputat més que, sí, que el PSC. I Convergència i Unió una mica més, perquè té el doble o més del doble de diputats que Esquerra Republicana. Però el PSC, pel seu tarannà, no és un partit frontissa, intersecció. Sí, és clar. No. I Esquerra Republicana és un partit frontissa, intersecció, i si no, anem a visitar Sant Vicenç dels Horts i ja veurà vostè que no li queda cap dubte sobre que som un partit frontissa, intersecció de tothom, absolutament de tothom. Per tant, escolti, el país ha d'avançar, el país ha de sortir del repte que té, i tant de bo, en aquest repte, a l'hora de superar aquest repte, s'hi sumi quanta més gent millor, tant de bo. Ara, si hi ha gent que no s'hi vol sumar, que ens vol obligar a aprovar uns pressupostos que són incomplibles, doncs, escolti, molt senzill, que els aprovin ells, el senyor Collboni, que els aprovi ell, tan senzill com això, a veure si ho fa. Menys... Ja li aviso jo, que, bueno, ja li dic jo que no ho farà. Vostès han fet, Esquerra Republicana, dos governs seguits amb el PSC. Sí. Aleshores tenien 50 diputats, al voltant de 50 diputats, ara en tenen 20. Per això els menys té? O sigui, cada partit val el que valen els seus escons en cada moment? No menys tinc a ningú, absolutament a ningú. Jo el que li dic és, el PSC és molt important, sí, i Esquerra Republicana és molt important, més un diputat, també, i Convergència i Unió una mica més. I em sembla que això és una evidència. Jo menys tindre, mai he menys tingut a ningú, espero no fer-ho i segur que en aquest programa tampoc no passarà. El PSC posa tres condicions sine qua non per continuar endavant amb el procés, que seria demanar permís al govern de Madrid. Però... No, no. Ah, va, digui. Les tres condicions són, concretament, que el govern adopti una posició neutral, que el Consell per la Transició Nacional es desfaci... Fem-la una per una. Sí. Que el govern de Catalunya adopti una posició neutral. Com qui? Com el govern espanyol, que adopta una posició neutral? Que... Va. És que clar que no ho veu, que això és increïble. Com poden demanar al govern de Catalunya que adopti una posició neutral i al mateix temps beneir que el govern espanyol no adopti una posició neutral que no ha adoptat mai a la vida? Que no es creïn estructures d'estat. Com no hem de crear estructures d'estat si aquestes estructures ens són indispensables per ajudar els nostres conciutadans? Com hem de renunciar a intentar cobrar els nostres propis impostos si cobrar els nostres impostos és imprescindible per ajudar els nostres conciutadans? Perquè si no, l'alternativa és que dels 32.000 milions que vam pagar l'any passat en IVA i IRPF i impost de societats ens en tornin 15.000 milions. Qui ens pot demanar que renunciem a tenir les eines que els nostres conciutadans necessiten per resoldre els seus problemes? Si algú ens demana això, és que no ens coneix. I tercera, que es desfaci el Consell de Transició Nacional. Com hem de desfer un Consell que serveix precisament per orientar el país en el camí cap a aquest dret a decidir que el propi PSC ha votat? Per què no hem de tenir un Consell Assessor? Per què no? Per què hem de desfer aquest i no qualsevol dels altres Consells Assessors? Per què? Sí, sí.
No, perquè ho hem de fer. A més, escolti, un Consell que ha estat aprovat amb la voluntat majoritària del Parlament de Catalunya, amb la primera força política del país i la segona força política del país, i resulta que allò que volen la primera i la segona força política del país, que són majoria absoluta al Parlament de Catalunya, s'ha de sacrificar perquè hi ha una altra força que no ho vol. Home. Li preocupa, doncs, més Unió Democràtica i Duran i Lleida que el PSC? A mi no em preocupa ningú mentre el poble de Catalunya ho tingui clar i els ciutadans de Catalunya avancin decidits en el camí. I si el poble de Catalunya no ho té clar i no avança decidit en el camí? Llavors sí que estic preocupat, clar, i molt, perquè la principal fortalesa i esperança que té aquest país són els seus propis ciutadans, no només en l'àmbit polític, sinó també en l'àmbit econòmic, en l'àmbit social, en l'àmbit cultural, en tots els àmbits. Per tant, mentre els ciutadans ens recolzin, avancin en aquest camí, jo estic tranquil i no tinc por de res. És evident que si els nostres ciutadans s'abandonen en aquest esforç, en aquest projecte, i renunciessin, llavors tindríem molts motius per estar preocupats. De fet, els tindríem tots. Llavors. A la campanya electoral, Esquerra Republicana envia un fulletó que deia «Si votem independència, sortirem de la crisi». Va ser publicitat enganyosa. No, al contrari. Si votem independència i disposem de les estructures pròpies d'un estat i si tenim un estat a favor, segur que tindrem molts més recursos, perquè d'entrada dels 32.000 milions que vam pagar l'any passat en tindríem 32.000 milions en lloc de 15.000. I vostè m'acceptarà que 17.000 milions és molt més del que tenim ara. I molt més que tots els sostres de dèficit haguts i per haver. I molt més de tots els sostres de dèficit sumats a tot allò que l'estat ens deu i no ens paga. Per tant, confiï, estigui tranquil, que el millor que li pot passar a aquest país és disposar de les millors eines, i les millors eines són les eines d'un estat. El president d'Extremadura li diria, de fet, ho he dit alguna ocasió, senyor Monago, que els impostos no els paga un país, els paga individualment cada persona, cada empresa. Clar, i aquestes empreses i aquestes persones, que jo sàpiga, viuen en algun lloc i envien els seus fills a unes determinades escoles que estan en algun lloc i envien els seus malalts a algun hospital que estan en algun lloc i resulta que aquest lloc es diu Catalunya. I resulta que els ciutadans de Catalunya majoritàriament han donat els seus vots a dues formacions polítiques que s'han compromès a donar l'oportunitat als ciutadans a decidir el futur del nostre país. Escolti, els ciutadans vivim en algun lloc, no vivim en el no-re, encara que hi ha algú que s'esforci en viure en el no-re, però nosaltres no, escolti, vivim en un lloc i les nostres escoles són les nostres escoles i els nostres hospitals són els nostres hospitals. Per una raó molt senzilla, perquè els nostres fills són els nostres fills i els nostres malalts, els nostres malalts. Quantes vegades s'ha penedit de no entrar al govern quan li van proposar? Cap ni una, perquè el que ha de fer Esquerra Republicana és vetllar pels dos objectius prioritaris d'aquest pacte d'estabilitat parlamentària, que són posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya i treballar perquè qualsevol de les mesures econòmiques i socials que prengui l'actual govern no els prengui en funció de priorismes ideològics, sinó que es prenguin en funció d'allò que més necessiten els nostres conciutadans. Però un moment de crisi excepcional no requeriria un govern de concentració? Esquerra Republicana està. Escolti, un moment de crisi el que requereix és un govern fort i estable, i l'estabilitat i la fortalesa d'un govern no depèn de la seva composició, sinó de la seva estabilitat parlamentària. I això Esquerra Republicana ho garanteix. I a més, Esquerra Republicana ha explicat unes quantes vegades que quan tinguem una data recent, propera, aviat, i quan tinguem una pregunta clara que comporti una resposta explícita, estem disposats a entrar al govern, perquè llavors el futur de Catalunya estarà clar que està en mans dels ciutadans de Catalunya i seran els ciutadans de Catalunya qui determinaran no només la decisió sobre si hem de disposar d'un estat o no, sinó que a més determinaran la composició governamental del nou estat. Per quina estratègia que se m'escapa demana una candidatura unitària per anar a les eleccions europees? Doncs perquè em sembla molt important, em sorprèn que se li escapi, eh? Això deu ser una pregunta retòrica, si m'ho permet, perquè segur que la majoria dels oients i dels nostres espectadors no se'ls escapa que el millor que pot fer Catalunya a l'hora de representar-se davant del món és representar-se amb tanta globalitat com sigui possible. I, escolti, això es pot fer amb una candidatura unitària o es pot fer en candidatures diferents, però amb un compromís programàtic explícit de que anirem a defensar conjuntament determinats aspectes del nostre país. Jo crec que hi ha aspectes en els quals podem estar perfectament d'acord, que són els ciutadans de Catalunya els que han de decidir el futur de Catalunya. Això, jo crec que hi ha molts partits que ens podem posar d'acord. Dos, que les mesures econòmiques que s'han pres basades en una austeritat obsessiva són un problema pel nostre país i per bona part d'Europa. I podem anar a defensar això conjuntament a Europa. Tres,
que estem compromesos tots en defensar l'estat del benestar, la igualtat d'oportunitats. Doncs si compartim aquestes coses tan importants, segur que ens podem posar d'acord o amb una candidatura, o amb un programa en comú, o amb alguns aspectes, almenys aquests, en els nostres respectius programes. Jo quan anava... Perdó, és que em sembla que és bonica aquesta història. Escolti, quan jo anava tot sol a parlar amb un comissari de la Comissió Europea, o quan ho feia en Ramon Tremosa o en Raül Romeva, tots sols, érem un diputat. Quan hi anàvem tots junts, i en això molt sovint s'hi sumava, per exemple, la Maria Badia, del Partit Socialista, afortunadament, quan hi anàvem tots junts, representàvem, érem vistos com Catalunya. I la diferència és una diferència extraordinària. I els diputats holandesos, o danesos, o suecs, no dubten a defensar conjuntament els interessos del seu país. Doncs els catalans tampoc. Perquè, de fet, els diputats espanyols no dubten mai a defensar conjuntament els interessos del seu estat en contra de la nostra societat. Una candidatura unitària d'aquesta mena que proposa podria ser una bona alternativa al referèndum? O amb un programa compartit? Podria ser una bona alternativa al referèndum? Tots els camins democràtics són positius i nosaltres estem disposats a seguir-los tots i, si pot ser, els seguirem tots alhora. Anem acabant la conversa, senyor Junqueras. Llàstima. Sí. Aquest mes, tot qui més qui menys està preparant la declaració de la renda, el mes que ve pagarem, si és que li toca pagar, que suposo que sí. Em temo que sí. Ho farà a l'Agència Tributària Espanyola, suposo. Veurem, diguem-ne, hi ha diverses opcions, no? Hi ha diverses opcions. Hi ha la possibilitat de pagar amb una finestreta de la Generalitat de Catalunya perquè existeix un principi d'administració única i, per tant, veurem exactament què ho fem. De moment s'està creant aquesta estructura d'estat que seria l'Agència Tributària Catalana? Segur que no tant com caldria i no tan de pressa com voldríem. Esperem que avancem tan de pressa com sigui possible. Per què Sant Vicenç dels Horts, del qual vostè n'és alcalde, no és un dels 11 municipis que s'han adherit a la sobirania fiscal? Doncs, entre altres coses, perquè això ho votarem aquest dijous i avui és dilluns i encara falten 3 dies. I votaran que sí? Això ho decidiran els regidors del ple de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts. Confio que la majoria voti que sí i, per tant, que s'aprovi. I treballo amb aquesta expectativa, però és evident que això ho decidiran els 5 partits polítics que formen part del ple, 3 dels quals, a més, formen part del govern. Sembla, senyor Junqueras, que tot el que està passant a vostè no sorprèn res, com si tot fos en el guió. Bueno, nosaltres fa molt de temps que ens preparem i que som independentistes des de fa molt de temps i fa molt de temps que advertim que l'extracte fiscal que rep Catalunya per part de l'estat espanyol és insostenible i fa molt de temps que avisem que el tracte que l'estat espanyol dona a la nostra societat és terriblement injust. Però la pau, el cas de la Clara Ponsatí, tot això no el sorprèn? Sortir vostè a Telemadrid amb Artur Mas comparat amb Stalin o Hitler, no el sorprèn? No ho sé, potser perquè sóc historiador, i per tant, de tant en tant he tingut ocasió de veure els documents del Consell d'Estat de la monarquia espanyola del segle XVII, però moltes coses que fan ara ja les feien aleshores, ja les deien aleshores, l'actitud, aquesta animadversió profunda cap a tot el que representa el nostre país, la nostra societat, els nostres ciutadans, jo crec que és un corrent de fons que ve de molt lluny. I, malauradament, el maltractament cap a la nostra llengua arreu dels països catalans, el que han fet al País Valencià, el que continuen fent, el que estan fent a les illes, fa que això que han fet a la Franja de Ponent no ens pugui sorprendre gaire, encara que sí que ens sorprèn que abans d'aprovar-ho no consultessin el Wikipedia si el Lapao ja era una llengua que ja existia al sud-oest de la Xina, perquè ara tindran un embolic quan posin en un mapa l'àmbit lingüístic del Lapao. Hi haurà a dos punts molt diferents del mapa. A dos punts molt diferents del mapa, al sud-oest de la Xina i a la Franja de Ponent. Jo el que sí que a vegades em sorprèn és que hi hagi gent que no es cansi de fer coses irracionals. Acabem ara sí. No se li demana massa coses a la societat civil? És a dir, allà on arriba la política ho ha de fer la gent. No li demanem massa coses a l'Assemblea Nacional, a l'Associació de Municipis? Sap què passa? Que nosaltres farem tot el que podrem. I entre tot allò que nosaltres podem i allò que cal, és possible, gairebé segur, que hi haurà un gap, una distància. I aquesta distància l'haurà de cobrir algú altre. I tant de bo aquesta distància la vulguin cobrir la majoria dels nostres conciutadans. Perquè, insisteixo, els nostres conciutadans són la principal fortalesa i esperança del nostre país. I, per tant, estic convençut que a la majoria d'ells no se'ls fa molt això que, entre tots,
ens demanem els uns als altres, que és treballar junts, ajudar-nos per salvar el nostre país, per construir un país millor, per garantir un futur més digne també pels nostres fills. Oriol Junqueras, president d'Esquerra, gràcies per ser aquesta nit a l'Àgora. Ha estat un plaer, espero que ens veiem ben aviat.